Itinerari Comerços Singulars. Si volem conèixer el nucli antic de Sant Andreu, no podem oblidar-nos dels seus establiments centenaris i aquells que, tot i no comptar amb una vida tan longeva, destaquen per la història i la vàlua de l'edifici que els acull. És el cas de la Cansaladeria Puig, que presenta un casquet de bomba incrustat a la façana. Entre els comerços centenaris es troben la Casa Rusca, 1906, que porta 3 generacions oferint moda de tall clàssic, i la Impremta Baltasar, 1861, la més antiga de Catalunya, amb més de 150 anys d'història. El barri també compta amb la farmàcia Guinart, 1896, que conserva la façana modernista original i part de la decoració interior també originària. Altres farmàcies centenàries són la Clapés, 1863, i la Franquesa, 1842, que, tot i no haver conservat l'aspecte original, preserven testimonis de la seva llarga història. D'altra banda, la Fleca Giraval, 1909, i el Forn de Can Tur, 1888, amb 2 centenaris, són 2 grans exemples de producció artesanal de pa. A la plaça Mercadal, el Mercat de Sant Andreu conserva la cobertura metàl·lica original, 1914, i preserva aquella atmosfera de mercat de poble d'altres èpoques. El bar Versalles, 1915, i el bar Colòmbia, 1913, són locals històrics del barri. Per a conèixer els comerços singulars de Sant Andreu, proposem un itinerari guiat que permeti al visitant entrar dins els establiments i sentir-ne les històries per boca dels propis protagonistes.